El Club Egara suma la seva 17a Copa del Rei d'hoquei herba després de guanyar el Polo en la final jugada a València. I els aficionats ratllats no han trigat en celebrar-ho. A través de les xarxes socials es va fer una crida per anar a rebre l'equip al Pla del Bonaire. Exhibició d'activitats dels bombers per incentivar una campanya de donació de sang. L'Ajuntament de Terrassa acollia aquest dissabte la campanya solidària Els bombers t'acompanyen a donar sang. L'objectiu ha tornat a ser el d'aconseguir el màxim nombre de donacions abans de Setmana Santa, època en què baixen les reserves. Els bombers de la Generalitat col·laboren d'aquesta manera amb el Banc de Sang a través d'una iniciativa que va néixer ara fa 4 anys, precisament a Terrassa. La nova edició del Festival de Jazz de Terrassa ha viscut el seu primer cap de setmana de concerts amb una més que bona resposta del públic. La cantant de Massachusetts, Nena Freelon, el trompetista argentí Guillermo Caliero o la guitarra de Tòful Martínez han estat alguns dels protagonistes. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. El Club Egara ha sumat la seva 17a Copa del Rei d'hoquei sobre herba després de guanyar ahir el Polo en la final celebrada a València. I els aficionats ratllats no han tardat en celebrar-ho. A través de les xarxes socials es va fer una crida per anar a rebre l'equip al Pla del Bonaire. A les 8 del vespre ja era una festa amb els jugadors de l'Egara entrant a les instal·lacions, ballant enmig d'un passadís que van fer el centenar de socis del club. No van faltar els típics càntics quan es conquereix un títol. I com marca la tradició, la copa es va omplir per aquesta ocasió de cervesa per seguir la festa. Després de la Lliga, de fa 2 temporades, ara arriba la copa, un títol que l'Egara no aconseguia des del 2009. I a més, fent un torneig perfecte, derrotant el guanyador de les 2 últimes edicions, el Reial Club Polo. El capità de l'Egara, Frank Dinarès, designat millor jugador de la Copa, aixecava un títol molt desitjat. A més, el conjunt de Sisu Ventalló ha fet un torneig perfecte, deixant en el camí els grans rivals. A quart de final golejava 5-1 al Club de Campo, mentre que dissabte es desfeia de l'Atlètic per 2-1 en les semifinals. Marc García Chicote avançava els ratllats en el primer quart, en aprofitar una gran assistència de Pau Quemada, però Pol Parrilla empatava de penal córner abans del descans. Xavi Aguilar, però, faria el gol de la victòria en el tercer quart. El Polo havia guanyat les darreres 2 edicions, però aquest cop s'ha trobat en la final un Egara molt seriós, pràcticament sense fissures en defensa, i amb un Quico Cortés que ha rebut el premi a millor porter del campionat, fent un recital d'aturada sota pals. Després d'un primer quart igualat, els del Pla del Bonaire han encarrilat el triomf amb un gran llançament de penal de Pau Quemada. Cortés s'encarregaria que el Polo no entrés en el partit en els 2 primers períodes. A la represa, un contraatac conduït per Nani Ussé i que ha finalitzat Lluís Mercader, posava contra les cordes el Polo. Els barcelonins retallarien distàncies mitjançant Manu Bordes, recollint un refús en un penal, però l'Egara ha sabut patir quan el seu rival s'ha col·locat en porter jugador. Un títol que rearma l'equip de cara a la Lliga. Molt content, penso que l'hem treballat molt, l'hem lluitat molt, l'hem volgut molt, sobretot, i penso que això ha fet que es decantés cap a la nostra part. Com s'ha vist, tots els partits estaven molt igualats. Era el títol que faltava, també portàvem masses anys, jo crec, sense guanyar-la, i això ens donava molta confiança per anar pel títol de la Lliga. Jo deia que feia molts anys que no es guanyava, es va guanyar fa 2 anys la Lliga, s'havia trencat una miqueta, el que hem de fer ara és seguir guanyant, no? Perquè a vegades quan perds una mica l'estela del que és guanyar un altre cop costa molt. Un èxit d'equip, però també de club, que mai ha deixat de confiar en el seu planter. Som dels pocs clubs que estem a dalt de tot, amb jugadors 100% de l'escola del club, no? I això, pues, al final, diu molt. Diu molt com a club. Tenim la gran avantatge de les nostres escoles. Mentre Terrassa tingui aquesta escola de hoquei, aquests èxits, per molt que els altres vulguin fer altres coses que no sigui a costa, aquesta, si no ens copien el model d'escola, difícilment es poden guanyar al llarg plaç. A més de la Copa i els títols individuals, l'Egara s'assegura una plaça per a la pròxima edició de l'Euro Hockey League. I pel que fa a la Copa de la Reina, s'ha repetit la mateixa història de les darreres 2 edicions.
El Club de Campo de Madrid ha reeditat el títol en detriment del júnior, que s'ha hagut de conformar amb ser finalista perdedor. La medalla de bronze ha estat per al Reial Club Polo. La final de la Copa de la Reina ha estat una reedició de les dues últimes amb els mateixos protagonistes, Club de Campo i Júnior, i amb el mateix desenllaç. El títol, el 15è, viatja de nou cap a Madrid. Aquest cop, però, el Club de Campo ha estat superior a les santcugatenques. Les de Joan Vidal s'han aproximat amb més perill a la porteria contrària durant el primer quart, però a poc el conjunt d'Eduardo Aguilar ha anat agafant les regnes del partit i a mans del descans, Begoña García feia el primer per al seu equip en recollir un refús en un penal. A la represa no hi ha hagut capacitat de reacció del júnior i Alejandra Torres Quevedo primer i Rebeca Grote de penal han acabat sentenciant. Nosaltres no hem estat bé i ens han passat per sobre amb tot i s'ha de reconèixer. A vegades els anàlisis són així. No hem estat bé amb la pressió i no hem estat bé amb la bola, que és el que ells va fer bé. La medalla de bronze ha estat per al Polo, que en el partit per al tercer i quart lloc ha derrotat l'Egara als shootouts. La davantera ratllada, Carola Salvatella, ha rebut el guardó com a màxima realitzadora de la competició, conjuntament amb les jugadores del Club de Campo, Begoña García, que ha estat també designada MVP del torneig i de la final, i Rebeca Grote. Després de l'èxit de les tres passades edicions, aquest dissabte ha tornat la campanya Els bombers t'acompanyen a donar sang. Una iniciativa solidària que pretén remuntar les reserves just abans de la Setmana Santa. En el transcurs de la jornada, els bombers han fet tota una exhibició d'activitats on l'alcalde Alfredo Vega ha estat protagonista. Aquest dissabte al migdia, els bombers han utilitzat una de les seves lliteres per evacuar l'alcalde Alfredo Vega del seu propi despatx, traient-lo pel balcó de l'Ajuntament amb l'ajuda d'una politja i fent-lo baixar lentament, mantenint el cos horitzontal fins a arribar a peu de carrer. Això sí, per molt alarmant que pugui sonar tot plegat, que ningú s'espanti, ja que es tracta d'un simulacre. Una de les diverses maniobres d'exhibició realitzada pel cos de salvament en el marc de la campanya, els bombers t'acompanyen a donar sang. Al llarg de tota la jornada, l'Ajuntament ha acollit aquesta iniciativa solidària, la qual visitarà un total de 20 ciutats catalanes durant el mes de març. L'objectiu no és cap altre que aconseguir el màxim nombre de donacions abans de Setmana Santa, època en què baixen les reserves. Els bombers de la Generalitat col·laboren d'aquesta manera amb el Banc de Sang i Teixits de Catalunya a través d'una iniciativa que va néixer ara fa 4 anys, precisament a Terrassa. Creiem que som un cos tirat cap a la societat, molt estimat per ella i ens devem a ella. Per tant, fem això. Sí que tinc que dir que aquesta campanya el que no tindria que ser, no tindria que existir en si, no? Perquè el seu seria que nosaltres, com a ciutadans, ens ensenyessin a l'escola que això és necessari, perquè la sang no es pot comprar, només la podem donar. És un moment, no costa res, el recuperem fàcilment i realment quan tu ho necessites o tens un familiar que ho necessites, doncs ho agraeixes molt. Terrassa sempre ha respost molt bé. Aquesta campanya sempre ha tingut molt èxit. Cada any hem aconseguit un nombre més gran de donacions. Aquest any esperem que passi de 300 donacions i la veritat és que hem d'agrair a la ciutat de Terrassa, a l'Ajuntament de Terrassa, a les entitats que sempre s'han volcat amb nosaltres i ens ho han fet molt fàcil i sempre han col·laborat d'una manera extraordinària. Diverses entitats locals i de la comarca s'han volgut afegir a la celebració d'aquesta iniciativa, la qual ha programat múltiples activitats al Raval de Montserrat durant tota la jornada. També està notícia aquest cap de setmana. Terrassa ha celebrat un acte d'homenatge a les víctimes del terrorisme coincidint amb el 14è aniversari de l'11M de Madrid. S'ha fet al Parc de Vallparadís amb la lectura d'un manifest. De fet, aquest diumenge es commemorava el Dia Europeu en memòria de les víctimes del terrorisme. En el marc del Dia Europeu en record de les víctimes del terrorisme, diversos representants polítics de la ciutat han participat en un acte d'homenatge que s'ha celebrat aquest diumenge 11 de març. Enmig d'un clima solemne i de molt respecte, l'acte ha tingut lloc al costat del monument dedicat a les víctimes del terrorisme, situat a la zona de la muntanyeta del Parc de Vallparadís. Acompanyat pel regidor de Presidència, Javier García, i per diversos portaveus dels grups municipals, l'alcalde Alfredo Vega ha llegit un manifest de rebuig a qualsevol activitat terrorista. Terrassa ha estat, és i vol ser una ciutat de pau i convivència, una ciutat de llibertat i democràcia, de respecte als drets humans. I per això avui ens sumem a la celebració d'aquest Dia Europeu en record de les víctimes del terrorisme.
En aquest discurs, l'alcalde també ha volgut recordar les víctimes causades pels atacs terroristes del passat mes d'agost a Barcelona i Cambrils, així com del tràgic atemptat que va costar la vida del regidor del PP de Viladecavalls, Francisco Cano, al desembre de l'any 2000 a Terrassa. Després de guardar un minut de silenci en record a totes les víctimes, el solitari so d'un oboè ha interpretat les notes del cant dels ocells. I en un altre punt de la ciutat, la plaça 1 de Maig acollia l'acte que el CDR Terrassa, el Comitè de Defensa de la República, Terrassa Nord, ha organitzat per parlar sobre l'actual situació política catalana. Damunt la taula s'han posat un seguit de reflexions abordades per diferents ponents. Reflexions com ara llibertat o repressió, democràcia o Constitució del 78, o ciutadans de la República o súbdits de la monarquia, entre d'altres. Europeu, també fins i tot l'OTAN. Cartell de luxe, el de l'Àgora Veïnal, celebrat aquest dissabte a la plaça 1 de Maig i organitzada pel Comitè de Defensa de la República Terrassa Nord. La taula rodona ha comptat amb la intervenció de ponents de renom, com Gabriel Rufián, Albano Dante Fachin, Maria Sirvent o Bea Talebón. Tots ells han parlat en un debat obert davant de més d'un miler d'assistents, analitzant la situació sociopolítica de Catalunya. En aquest sentit, l'exregidora de l'Ajuntament de Terrassa i ara diputada de la CUP al Parlament, Maria Sirvent, ha manifestat la manca d'acord d'investidura davant les propostes de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. De moment sembla que les dues forces no estan responent als seus programes i, per tant, no estan responent a unes polítiques d'avançar en república. No trobem que hi hagi en la seva proposta polítiques socials valentes que avancin precisament en la consecució dels drets i les necessitats de les classes populars i, per tant, nosaltres seguim intentant avançar en aquesta línia. De la mateixa manera que hi ha aquest descensís davant del que passa a nivell institucional, es pot veure que a nivell de carrer la gent continua tenint ganes de reunir-se, d'aprendre, de debatre plegats, i llavors això també és un missatge d'aquest acte. Creo que actos como este, reuniones populares, porque esto al fin y al cabo es un encuentro popular, son fundamentalmente para mantener el, primero el espíritu alto, para recordar entre todos una y Hola, otra bon vez dia, por qué estamos bueno, aquí y cuáles son las razones para reclamar una república y mejorar nuestra democracia. La xerrada, moderada per l'exsecretari general de Podem Terrassa, Aníbal Garzón, també ha comptat amb els punts de vista de la representant del sindicat CGT, Àngels Font. L'acte ha arrencat a les 11 del matí amb una introducció de l'historiador local Manolo Márquez i ha finalitzat a quarts de dues amb un vermut musical a càrrec de Mabel Flores. I marxem ara fins a Sant Cugat, on l'antic punt verd de la destilleria del centre, l'Enviteca, ha celebrat la seva inauguració transformat en un nou espai per fomentar la reducció, la reutilització i el reciclatge de residus i objectes. Diferents tallers han servit per mostrar a la ciutadania una nova manera de relacionar-se amb les destilleries. Un punt d'intercanvi d'objectes, una aula ambiental, un espai de creació, un hort urbà, un galliner i, fins i tot, un punt d'avistament d'ocells. Així és el nou punt verd de la deixalleria del centre, l'Enviteca, que s'ha transformat per dins i per fora per trencar amb el concepte clàssic de deixalleria. Per transformar radicalment la deixalleria en un espai educatiu, en un espai de reciclatge, en un espai d'aprenentatge de com reduir doncs, els residus i en un espai també de reutilització. I ens fa molta il·lusió que aquest projecte sigui pioner i que altres municipis doncs, el puguin doncs, també copiar arreu del país. Aquest dissabte s'han organitzat diferents tallers per fomentar la reducció, la reutilització i el reciclatge. A partir d'ara, l'Enviteca seguirà sent el lloc on s'hauran de portar els residus, però a més serà també un punt per intercanviar objectes de segona mà que tindrà també la seva versió web en un portal stcrecupera.cat, un portal que estarà actiu a partir de dilluns. Sant Cugat ha celebrat per quart any consecutiu la trobada anual d'alumnes de català. Ha estat organitzada aquesta trobada conjuntament per la Comissió pel Català de l'Ajuntament i el Servei Local de Català per tal de fomentar l'ús de la llengua. La quarta trobada d'alumnes de català de Sant Cugat, la llengua t'obre portes, ha tornat a reivindicar el català com a eina fonamental per crear teixit social en una edició que ha reunit amb més de 80 persones. El Servei Local de Català ha organitzat aquesta jornada al claustre del monestir amb l'objectiu d'erigir-se com a entitat aglutinadora de tota l'oferta de català a la ciutat. L'objectiu final és que visualitzar-nos una mica a totes les entitats que oferim català a la ciutat, que es visualitzin també entre els alumnes, que vegin que no estan sols i que anem tots a la una i passar-nos-ho molt, molt bé.
L'edició d'enguany ha comptat amb la presència dels bastoners que han ensenyat diferents balls als assistents. També s'ha dut a terme un joc de formar paraules el més llarg possibles amb unes lletres prèviament donades. Tant alumnes assistents com professors de català han destacat aquesta jornada com una bona oportunitat pels nouvinguts de conèixer les activitats per aprendre la llengua que es duen a terme a Sant Cugat. Me gusta mucho que eso existe y que hay cosas así, que la comunidad de fuera, la comunidad que está aprendiendo, pueda venir y participar un poco. Ensenyar català, primer, doncs és un motiu d'orgull, perquè doncs, si dones la possibilitat a algú de poder integrar-se doncs, a una cultura nova, que més enllà que és la nostra, doncs, però doncs, sempre es ofereix la possibilitat d'una persona d'aprendre un nou enfocament, una nova visió del món, i sempre penso que això és positiu. La jornada també ha comptat amb una zona infantil per fer dibuixos i llegir contes. La presidenta de la Junta Local de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Marta Martí, deixarà el càrrec aquest any. Ho ha anunciat durant el sopar benèfic organitzat per l'entitat, que ha comptat amb la presència d'uns 300 assistents, entre els quals figurava la ministra de Sanitat, Dolors Montserrat, i la pròpia alcaldessa, Mercè Conesa. Unes 300 persones han assistit aquest dissabte al 31è sopar benèfic anual que organitza la delegació local de l'Associació Espanyola contra el Càncer, en què s'ha tornat a posar èmfasi en la prevenció i en les qüestions socials que implica la convivència amb aquesta malaltia. Un dels moments més emotius de l'acte ha estat l'anunci de la fins ara presidenta de la Junta Local de l'Associació, Marta Martí, que deixava el càrrec després de 34 anys. Martí, guardonada recentment amb un Premi Sant Cugat, ha agraït la tasca de les persones que formen l'associació. Gent generosa, gent amb unes ganes d'ajudar, encara que no pertanyeixin ni a cap junta ni res, voluntaris, això és de molt agrair. Per tant, vull dir, me'n vaig contenta amb aquest sentit, amb un altre sentit no. El meu cor està aquí. El meu cor estarà sempre amb l'Associació contra el Càncer. Entre els assistents també hi havia diversos representants polítics, entre ells la ministra de Sanitat, Dolors Montserrat, que ha destacat el sistema espanyol de salut com un dels millors del món. De la seva banda, l'alcaldessa Mercè Conesa ha posat èmfasi en la prevenció de la malaltia a través de les polítiques contra la contaminació i les emissions de CO2 per fer de Sant Cugat una ciutat saludable. L'acte ha acabat amb la tradicional subhasta solidària de productes, entre els quals hi havia una samarreta del Barça i una de l'Espanyol, signades pels jugadors Coutinho i Gerard Moreno, respectivament, una raqueta d'Àlex Corretja, també signada pel tenista, i una bicicleta. També ha tingut lloc una tòmbola solidària amb productes donats per diversos comerços i establiments de la ciutat i l'actuació de ball del grup de country de Sant Cugat. Recuperem el fil de l'actualitat esportiva. Si abans obríem aquest informatiu parlant del triomf a la Copa del Rei d'hoquei sobre herba de la Gara, ara hem de parlar d'una derrota, en aquest cas de futbol, a la tercera divisió, derrota del Terrassa a l'Olímpic. Visitava el camp agarenc el líder de la competició, l'Espanyol B, un equip que de moment no coneix el que és perdre en aquesta temporada. El partit a priori no era fàcil, però era un bon examen per conèixer el potencial del Terrassa en aquest tram final de la temporada. L'expulsió matinera de Raúl Torres prova desvirtuar l'enfrontament que el líder, l'Espanyol B, va saber guanyar amb més ofici que futbol. El Terrassa va començar amb respecte i sabent qui tenia al davant. Xuts llunyans i a pilota aturada eren les úniques aproximacions a porteria. Al minut 20 començava el reguitzell de targetes que va acabar traient de polleguera el Terrassa. El col·legiat Gerard Castellet expulsava el tècnic agarenc Cristian García per protestar. Just després, Raúl Torres veia la primera groga. I quan encara no havien passat 10 minuts, Torres veia la segona amonestació, deixant l'equip amb 10 jugadors. García no es va mossegar la llengua a la sala de premsa. La realitat. Hasta el minuto 34 había un partido que se la carga el árbitro. Esa es la realidad. Luego el Español pues, nos ha metido el gol, nos ha costado mucho, pero bueno, felicitar a mis jugadores por el esfuerzo que han hecho, que lo han intentado hasta el final. Es que tienen criterios que solo se los montan ellos los criterios, porque en la primera parte hay una contra que tenemos y le cogen a, creo que a Jorge, no saca tarjeta y es lo mismo. Una acción que es prometedora de algo es tarjeta. Aquella es, esta es, que saque tarjeta es la misma, pero es que va cambiando el criterio cada vez que quiere. El cas és que en la jugada següent de l'expulsió de Torres, l'Espanyol feia l'únic gol del partit, obra de Max Marcet. Amb un home menys, el Terrassa ho va intentar la segona part, altra vegada, amb xuts des de fora l'àrea. Però el protagonisme va ser per a Ortega, que va brindar un festival d'aturades al públic. Fins i tot va aturar un penal clar de Carlos Guzmán sobre Marcet. Amb tot, el Terrassa encara va tenir l'empat a les botes de Guti, que enviava una clara ocasió als núvols.
Amb la derrota, el Terrassa baixa a la sisena posició i és a 2 punts del play-off. La propera jornada visita precisament el setè classificat, l'Escó, que té els mateixos punts que els agarencs. I ara, waterpolo, a la divisió d'honor masculina, victòria del Club Natació Terrassa en el seu desplaçament fins a Madrid, a la piscina del Canoe, i també victòria a la divisió d'honor femenina. Hi havia un derbi, el que enfrontava el Natació Terrassa contra el Rubí. Al final, victòria per les agarenques, amb el resultat de 8-6. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa es manté quart en zona de play-off pel títol a la Lliga Iberdrola, després de derrotar aquest dissabte per 8-6 al Club Natació Rubí. Un inici elèctric de les de Xavi Pérez ha decantat el derbi ballesà. Al minut de joc, Olga Descalzi ha inaugurat el marcador i en la següent jugada la mateixa jugadora signaria el 2-0. Anna Roldán, amb una vaselina, ha fet el tercer i Noelia Mora ha completat l'excel·lent primer quart en finalitzar un contracop. El Rubí s'ha refet en el segon quart amb dues dianes que li feien entrar al partit, però el Terrassa marxaria al descans amb 3 gols de renda després que Sierra Smiley fes el cinquè des de la posició de boia. A la represa, els dos equips han vist porteria amb facilitat, tot i que les agarenques iniciarien l'últim quart amb una clara avantatge de 3 gols, 7-4. Però el Rubí no ha baixat els braços en cap moment i un parcial de 0-3 col·locava un perillós 7-6. Les de Pérez no han pogut respirar fins als darrers instants, quan Ángela Ruiz faria el definitiu 8-6 a 20 segons per al final. L'inici ha sigut molt bo, hem sortit molt enxufades, hem sortit molt decidides, sabíem molt bé el que ens plantejaven i al principi ens ha sortit tot perfecte i després les altres parts hem baixat un pèl la intensitat, hem acusat potser la fatiga de la setmana, que hem tingut moltes jugades malaltes i ho hem notat. Elles han estat molt bé, el Rubí ha jugat excel·lent, ha fet 3 quarts molt bons. El Terrassa visitarà dissabte el Club Natació Madrid-Moscardó, un altre partit clau en la lluita per mantenir el quart lloc. La nova edició del Festival de Jazz de Terrassa ha viscut el seu primer cap de setmana de concerts amb una més que bona resposta del públic. La cantant de Massachusetts, Nena Freelon, el trompetista argentí Guillermo Caliero o la guitarra de Tòfol Martínez han estat alguns dels protagonistes. El primer cap de setmana del 37è Festival de Jazz de Terrassa arrencava aquest divendres amb la veu de Nena Freelon. La cantant de Massachusetts visitava per segona ocasió el festival, actuant a l'escenari de la nova Jazz Cava, acompanyada de Miguel Hayam al piano, Mats Binding al contrabaix i Mario Gonzi a la bateria. Freelon és a dia d'avui una de les veus més admirades de l'escena jazzística internacional, després de ser reconeguda amb el Premi Billie Holiday de l'Acadèmia du Jazz i nominada en 5 ocasions als Premis Grammy. El ritme de jazz seguia amb el seu compàs aquest dissabte al migdia a la Plaça Vella amb l'actuació del jove trompetista argentí Guillermo Caliero i la seva banda South American Project. L'oferta musical del dissabte es completava a la nit amb el concert a la nova Jazz Cava del duo Nosferatu, format pels pianistes Albert Bové i Marco Mezquida. Els veïns del barri de l'Escola Industrial s'han llevat aquest diumenge a ritme de blues amb les notes de la guitarra de Tòfol Martínez. El líder de la Blues Band ha actuat a l'Amfiteatre de la Plaça Catalunya, acompanyat per Joan Pau Comelles a l'harmònica, Gerard Nieto a l'orgue i Agustí Borrell a la bateria. Finalment, el pati històric del NACTEC ha registrat també aquest diumenge una gran assistència de públic, el qual no s'ha volgut perdre a l'hora del vermut l'actuació del trio de hard bop format pel terrassenc Adrià Font a la bateria, Dave Mitchell a la guitarra i Benjamín León a l'orgue Hammond. És un festival amb una tradició molt important, és un festival que tothom el coneix i que per un músic pues, significa el que significa tocar en un lloc pues, molt important. Aquesta és la veritat, és que no es pot dir d'una altra manera. Només que volem que el públic de Terrassa ens aculli com va seguint fent i que no tingui... Això no té aturador, vull dir que el jazz a Terrassa ja és un fet primaveral que donem aquesta festa del jazz entre el pícnic i tot el que es fa a dintre i a fora, ja és continuat. D'aquesta manera es completava el primer cap de setmana d'un festival de jazz que, per molt que passin els anys, no deixa d'augmentar la seva oferta, atraient així l'atenció de nous adeptes.
I ja fa 13 anys que el Festival de Jazz de Terrassa dedica un espai als músics més joves. I enguany ho ha fet tornant a l'habitual sessió de tarda a la nova Jazz Cava, protagonitzada per tres bandes amb músics d'entre 12 i 16 anys. Aquesta sessió s'ha obert amb el jazz de la Big Band del Conservatori, dirigida per Guim García Balasc. A continuació ha estat el Combo Taller de Músics de Barcelona el que ha tingut la seva oportunitat. I els encarregats de tancar la jornada han estat els integrants del Cor Terrassa West End, formació adscrita al CEM, Conservatori Professional de Terrassa. Amb aquesta sessió, diumenge a la tarda, el festival ha volgut cedir el seu escenari principal a joves i fer-los partícips de l'experiència d'un certamen internacional i alhora fomentar la cultura del jazz entre el jovent. I de la música de la Terra dels Ocells passem a la comunitat andalusa de Sant Cugat, que ha celebrat aquest dissabte el Dia d'Andalusia al Centro Popular Andaluz, amb cultura popular i tradició. La festa s'ha fet una setmana més tard que a Terrassa. La cultura i les tradicions andaluses han estat les protagonistes aquest dissabte amb la celebració del Dia d'Andalusia al Centro Popular Andaluz, que ha reivindicat un any més les seves arrels i la pertinença a Sant Cugat. Gairebé una cinquantena de persones, entre elles l'alcaldessa Mercè Conesa i representants dels partits polítics locals, han assistit a aquesta jornada marcada pels balls flamencs, el vi d'honor i el tradicional potaje. Fa 40 anys es va fundar aquest centre, i era la gent de Sant Cugat, gent que va vindre d'origen andalús, que va muntar l'associació, i fan cultura que ja no és cultura andalusa, ja és cultura catalana, perquè avui parlar de flamenc o parlar de guitarra o parlar de menjar és internacional, ja no és únicament a la terra andalusa, no? Així que som part de Sant Cugat. Penso que som part imprescindible de Sant Cugat. L'auditori de l'entitat ha estat l'escenari dels parlaments del president del CPA i de l'alcaldessa, que ha recordat que la ciutat no seria el que és sense les persones que van venir d'Andalusia a treballar. Perquè sabeu que la Sant Cugat d'avui no seria com és sense tantes persones que van venir d'Andalusia, que han treballat de valent en aquesta ciutat per fer-la créixer. Una vegada finalitzats els parlaments, s'ha escoltat l'himne de la comunitat autònoma. El Dia d'Andalusia recorda el referèndum del 1980 que va reconèixer l'autonomia del territori. Doncs bé, amb aquesta informació des de Sant Cugat, amb el Dia d'Andalusia, tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé. Bona tarda.